La diabetis és una de les malalties metabòliques que provoquen més lesions als teixits i ossos en les extremitats inferiors a causa d'una mala irrigació venosa i arterial i a falta de la sensibilitat per mala funció dels nervis. D'aquesta manera, les cures que el pacient diabètic ha de tenir amb els seus peus seran de vital importància per la seva qualitat de vida. És important saber que la majoria d'amputacions d'extremitats inferiors està causada per aquesta patologia, però es pot evitar en la majoria dels casos seguint unes pautes de cures específiques. En molts casos, el pacient no és del tot conscient de la transcendència d'aquesta malaltia i cal ser molt disciplinat per garantir una bona qualitat de vida. Les principals alteracions són les neuropaties. Comencen amb la pèrdua de sensibilitat de manera progressiva, la qual cosa impedeix adonar-se de les lesions que pot produir un calçat inadequat, com ara cremades per calor o fred. Els trastorns vasculars. La pèrdua de diàmetre de les artèries de les extremitats inferiors produeix menys irrigació, que es transforma en una sensació de fred als peus. Més facilitat per desenvolupar infeccions. Cal extremar la higiene i l'asèpsia de les ferides, frictenes i fregaments. El pacient diabètic ha d'observar diàriament els seus peus i en cas de tenir alguna dificultat per fer-ho, cal demanar ajuda a una altra persona o fer servir un mirall. Si hi hagués alguna ferida, caldria anar ràpid al centre d'atenció primària o a la consulta podològica. Els peus s'han de mantenir nets i secs. El bany no pot superar els 10 minuts per evitar malmetre la pell. Utilitzar un sabó suau i neutre. Aplicar cremes hidratants adequades. Comprovar la temperatura de l'aigua amb la mà, ja que ha de ser tèbia. Assecar curiosament amb una tovallola suau, sobretot entre els dits i sense fregar amb força. No tallar ni arrencar les durícies. Quan s'estrena calçat, cal fixar-se en que no es produeixen lesions, evitar el calçat que genera humitat, no utilitzar callicides de cap tipus, fer servir mitjons de llana o de cotó, no aplicar mai escalfor directe si es té fred, ja que la pèrdua de sensibilitat pot produir cremades. Comprovar que el calçat sigui idoni i no generi cap conflicte amb el peu, evitar dur mitjons ajustats o amples per tal que no hi hagi arrugues que puguin ocasionar fregaments. Per acabar, remarcar que és important seguir les indicacions del metge i del podòleg per realitzar una bona prevenció.